Xavier, què ens has de dir? Molt bon dia, agraïts per ser aquí tothom. Avui és un dia festiu i és important perquè d'alguna manera posem en marxa tot el que és la dinàmica d'aquesta campanya. Jo simplement me presento, soc Xavier Itza, estic orgullosíssim de representar la candidatura, de capçalar la candidatura de Lleida. Vinc del món associatiu, vinc del món de l'Ateneu de Lleida, vinc del món de l'Assemblea Nacional, vinc del món de l'Òmnium, per tant, conec perfectament totes aquestes dinàmiques durant aquests anys que he passat. No? És per això que d'alguna manera he pogut copsar i he pogut captar realment la gent què hi pensa sobre aquest procés? No? Tingueu present una cosa. En aquestes darreres eleccions, un 63-64% dels de, de, de votants de les demarcacions de Lleida han votat sí a la República. Per tant allí tothom té molt clar que hem de tirar endavant, el que sí que ens estan demanant és que s'acceleri el tema. Per què s'acceleri? Doncs perquè realment eh, les, les urgències socials realment són molt potents, hi ha molta gent que està molt al límit i per tant és molt necessari engegar, ficar en marxa la, la república perquè pugui realment garantir, eh, poder cobrir realment totes les necessitats que hi ha en aquests moments. D'altra banda, tingueu present també que s'està tensionant en aquests moments i Lleida Ciutat, ja sabeu que hi ha un exemple, en Lleida Ciutat hi ha un acord eh, hi ha un acord amb el que seria l'Ajuntament, el propi Ajuntament Socialista amb Ciutadans i això ja comencem a veure que afecta precisament tot el que és el terme, el tema de, de la normativa de, de, de l'ús del català. Eh, S'està parlant d'un bilingüisme en aquests moments, per tant, s'està tensionant, s'està realment... Eh, estan començant a aparèixer elements que s'estan dient que realment fa falta una urgència per tirar endavant. La gent sap que hem de tirar endavant i per tant ens està demanant, i des de les associacions moltes vegades és el que ens comentaven, se'ns està demanant que ho accelerem ja, que no badem més, que ho tirem endavant. I, sobretot, un tema també que és fonamental és que quan tu els hi planteges o la gent et plantegen i que aneu a fer Madrid, hi ha alguns que no ho veuen massa clar, però tothom, o una gran majoria, té molt clar que el front polític, el front de batalla, com siguéssim, si si m'ho deixeu dir, el front de batalla és, d'una banda, el propi Parlament i tot el treball que, que faci el Parlament, però l'altre front és el Congrés i és allà on haurem de defendre realment el mandat eh, i tot el que sorgeixi al Parlament. Per tant, agraïts, molta força, molts ànims i segur, segur que tirarem endavant.